Es recorda que a les 9 continuem en el cicle Multisons a la muralla, amb l'actuació de Ona Noa. Vos esperem al Parc de la Muralla. Es recorda que a les 9 continuem en el cicle Multisons a la muralla, amb l'actuació de Ona Noa. Vos esperem al Parc de la Muralla.